La seva vaig començar cap al gener a fer el projecte. Quan arriba el desembre agafo algunes idees de fer coses noves i al gener faig el projecte. Quan ja ho tinc fet, ho deixo. Llavors, al cap de 2 mesos, agafo el que és el projecte i el faig normal, doncs faig una petita maqueta, miro que em vagi bé i si funciona, doncs ja ho tiro endavant. El que és el sistema és com altres anys que què fa? Que comença de dia a nit. Llavors durant el dia passen moltes coses, que són que si els delfins, que si el carro que dona tota la volta pel pessebre, llavors dins del naixement el nen Jesús té unes miquetes de moviment, com si s'estigués movent. Llavors tenim el llenataire que està tallant, després al fondo, a l'esquerra, hi ha un que té una pila de troncs que els està tallant de mica en mica. I aquell no para des que comença de dia a nit perquè en té molta, molta feina. Després hi ha el que són les típiques figures, doncs que amb pastors, que com més lluny són més petites. A part dalt de la muntanya hi ha un ramat d'ovelles que es mouen i unes quantes coses que tenen vida. Aquest any, al cantó esquerre, abans hi havia una muntanya i allà s'hi amagaven els coloms. Aleshores, per guanyar lloc i treure la muntanya, que és el que deia que així es veia més fondària, i llavors s'hi ha fet una boira de por espant. I llavors, quan arriben els coloms, s'amaguen allà dintre. I llavors, quan es tornen a dia, tornen a sortir els coloms. Quan és el mes d'agost, agafo una setmana de les 4 setmanes de vacances, una la dedico al pessebre. O sigui, el pessebre porta rodes i llavors les eines les tinc a l'altre local. Què faig? M'ajuden a agafar el pessebre amb rodes, el portem, travessem el que és el carrer i ho portem a l'altre local. En allà agafo, que tinc eines i tot això, i poso totes les novetats. L'anècdota d'aquest any és que acabem el pessebre i dic al meu fill, el Josep, Josep, et tens que ajudar a portar el pessebre a l'altre local. Cap problema, papa. Agafem el pessebre i quan estem al mig del carrer se'ns rebenten les rodes. Se'ns va acabar el pessebre al mig del carrer atrevessat i dic, menys mal que era un diumenge i no passava ningú, si no ja s'han tingut ambient. Quan arriba el novembre, llavors el pessebre ja agafa un mòdul que és del mar, que són 2 mòduls, on hi ha el mar, amb el vaixell, i el poso ja a la finestra i després ja començo el que és el resto del pessebre a tirar-lo endavant. I una vegada ho tinc tot endavant és quan llavors començo la molsa, posar figures, comprovar tots els meus invents que funcionin, o sigui, són relés, connexions, i que no es perdi aigua. Últimament el riu ja funciona bé, que abans tenim molts problemes amb el riu, perquè hi havia fuites d'aigua, al final ja he aconseguit fer el riu bé. El riu és de fusta, amb una pendent, i aleshores hi poso una bolsa de plàstic. Li poso pedres i, bueno, i aquest riu doncs, potser fa 4 anys que funciona. El carrer està amb obres, aleshores, aquesta setmana passada, he fet un horari que era per, quan ells pleguen, que era des de les 5 a les 8 i mitja de la nit. Però a partir d'aquest dilluns ja estarà obert tot el dia, o sigui, perquè la zona ja és segura i aleshores, vull dir, des de les, em sembla que és les 9 i mitja del matí fins a les 8 i mitja del vespre, obert, de dilluns a diumenge. Millor que un dia estarà més obert més tard, perquè és allò que dius, vas més tard, però vull dir, l'horari és aquest, de 9 i mitja a 8 i mitja de la nit. Estem aquí parlant i al darrere està el pessebre i des d'aquí se sent els comentaris que estan molt animats. Vull dir que és divertit. Fa gràcia perquè abans quan el tenia allà a la Casa de les Petxines no ho veia. Ara, com que ho tinc més a la vora, veig la il·lusió que tu em posa seguint el pessebre. I des d'allà se sent, a vegades sents que d'allà les rialles, no? Dius, mira, ara surts a mirar i dius, mira, s'ho estan passant molt bé.